Barcelona compta amb un nou espai per al diagnòstic, el tractament i la investigació de l'Alzheimer al barri de les Corts. Una de les grans novetats d'aquest centre de la Fundació AC és la unitat d'assaigs clínics, des d'on es proven en pacients les últimes novetats en la recerca d'aquesta malaltia. Actualment hi ha en marxa 12 assajos clínics. El més potent és una vacuna que podria canviar el curs de l'Alzheimer i arribar-lo a frenar. De moment se n'està avaluant la seva viabilitat i no seria una realitat fins d'aquí a uns anys. Diagnosticar la malaltia de manera precoç ocupa els principals esforços de les investigacions. Quan abans puguem detectar els problemes que poden haver-hi en l'element gràcies als marcadors biològics que ara tenim, abans podem detectar quines persones podran desenvolupar la malaltia d'Alzheimer i són aquestes les persones que es començaran els tractaments d'una forma preventiva. Amb una experiència de 17 anys, la Fundació ACE compta amb el banc de dades genètiques de demència més importants i complet d'Europa. Tota aquesta informació és es essencial per fer estudis cada vegada més complets d'aquestes malalties. Querem veure des de moltíssimes cares la, la patologia, lo que son las demencias en general y el Alzheimer en particular, y tratar de avanzar en todos los campos, no en uno concreto, sino tanto en aspectos de diagnóstico, aspectos terapéuticos, aspectos de entorno social, cobertura jurídica, todo a la vez. En aquests anys de vida, la Fundació ha contribuït a educar en el coneixement i el tractament de les malalties neurodegeneratives i a fer de Barcelona una ciutat de referència en aquest àmbit. El gran canvi ha sigut de passar de l'oscurantisme a tindre un lloc a la ciència, tindre un lloc a la medicina, que la, la ciutadania, que la gent, li perdi la por a l'Alzheimer i es vulgui curar. Eh? Es vulgui curar d'aquesta malaltia. La col·laboració entre centres, participar en clínica, en recerca clínica, participar en recerca epidemiològica, en recerca molecular, tots plegats, ens donen tal volum i tal realment poder científic, que el que fem és fer de la nostra ciutat una ciutat excel·lent amb malaltia d'Alzheimer.